Soc el Pau Ferrer i vinc de l'agrupament Escolta i Guia Mare de Déu de Núria de Barcelona. A l'agrupament vaig entrar com a nen a Rangers, vaig fer 3 anys de Rangers, els 3 de pioners, 2 anys a truc, que nosaltres li diem clan a l'agrupament, i després vaig fer 3 anys de cap i un de secretari de l'agrupament. Recordo molt com a experiència el pas d'unitat de truc a caps. Els meus companys de truc, alguns també van començar a fer de cap igual que jo, altres van deixar l'agrupament, la vida escolta l'agrupament, però tots ens emportàvem el sentiment d'unitat dins que encara jo crec que perdura. Després de deixar l'agrupament vaig començar a fer de comissari al sector 4 de Barcelona i he estat 3 anys. Aquesta etapa ha significat molt per mi, ha sigut una etapa de molt de creixement personal, de compartir moltes coses amb molta gent diferent a mi, d'enriquir-nos tots plegats entre nosaltres i també crec que hem contribuït a fer un sector millor del que teníem. Vull formar part de la taula executiva perquè crec que és un òrgan essencial del moviment i participant del mateix es poden canviar moltes coses, potenciar d'altres i seguir fent les que ja funcionen bé. Crec que puc aportar il·lusió, bon humor, reflexió, treball i sobretot una cosa amb la que crec molt que és capacitat de consens.